L'Audiència Nacional ha declarat nuls els 224 acomiadaments de Ryanair a les seves bases de Tenerife, Lanzarote, Gran Canària i Girona. La sentència obliga a l'aerolínia a readmetre els treballadors de manera immediata, amb les mateixes condicions i pagant-los els salaris que han deixat de cobrar en tot aquest temps. El tribunal ha estimat íntegrament la demanda interposada pel sindicat dels treballadors que acusava l'aerolínia de no justificar les causes del tancament de les diferents bases.